exemple de la casa, es començant per exemple per la part de fora, és una casa que clar queda entre edificis i entonces se li tenia que donar un caràcter propi. Els elements que s'han utilitzat en la part de fora és un tractament de cara vista blanc, un blanc trencat, aprofitant el que són les lames de serrament d'alumini per a matisar la llum cara a l'interior, però que al mateix temps donaren una certa decoració, ja que és molt recta. El jardí és peculiar senzillament perquè està tractat en la madera, en la coronació de la piscina i que és la madera de dins per a fora i que apareixen pues, dos, tres palmeres que són les úniques que li donen aquest toc un poc més consistent a l'hora del verd del césped. La casa consisteix en tres altures. Una, la planta baixa, que és la zona de dia, la zona que crea està un poquetet més compartimentada, per dir-ho d'alguna forma, a través de la madera. Passem a la planta de dalt, que és la zona de nit. Estan les dues habitacions, l'habitació principal i l'habitació de xiquets. I pugem a la segona planta, que és la zona un poc més oberta, cara a estudi, un tipus loft i una zona per a convidats, per a poder aprofitar de nit i de dia en un moment determinat. I a mi una de les coses que m'agrada molt en tots els espais antics, en qualsevol ciutat, en què vas passejant per un carrer i de sobte desemboques a una plaça on et dona sensació d'amplitud. Aquí el que s'ha fet és tractar-se tot l'espai de baix molt tancat a nivell de fusta i quan vas pujant amunt entonces va creant-se més transparència. Plegues de la primera planta i entonces ja és més transparent perquè has eixit d'aquest carrer estret que és l'escala des de la planta baixa al primer pis. I des del primer pis a l'àtic és més obert encara. Entonces l'ull va acostumbrant-se als espais cada volta més oberts. La planta baixa consisteix en crear una zona molt comunicada a la part exterior en què tingui alguna cosa que veure l'exterior o l'interior. Entonces, clar, com l'espai és totalment obert, sols està compartimentat la caixa que crea l'escala. Entonces tenim el saló, que és el que ens queda més al fons, que és el que comunica en el jardí. I després tindríem una zona totalment separada, però unida al mateix saló, que és el lloc de menjar o de comedor. S'ha procurat que no hi haguera una varietat de colors molt forta, que no fossin agressius. Tot està treballat en colors molt naturals, el que són les parets, el que és el sofà, i l'únic que contrasta és el que és de tapissat en seda, que és un color terra, dins d'ambients naturals. Després apareix la làmpara, una làmpara recuperada de principi del segle passat. Es va buscar aquesta làmpara perquè precisament la vas veient conforme vas pujant per l'escala. En la cuina s'ha treballat sempre en els mateixos materials que estem treballant en el resto de la casa. Invadeix la madera, entra dins de la cuina, sols en la zona de treball. És l'únic lloc on hi ha un element ceràmic i després tot el tractament de la madera continua sent el mateix tractament que està en tot el resto de la casa, que és l'escala o en els llocs que aparega, que és la madera més clara combinant amb la madera més oscura. En el criteri que parlàvem de l'escala des de baix en amunt, entonces pleguem a la planta de dalt, que és la zona de nit, que ja és tot vidre.
I entonces, seguint el mateix criteri, continuem entrant en el que és l'habitació principal i continua apareguent el vidre. En aquest cas, en vez de ser transparent, pues, es converteix en translúcid per a donar una certa intimitat a lo que és el vestidor i a lo que és la zona de ball. Quan desemboquem en la part superior, entonces hi ha un tractament lligat a tot el que és l'estil de la casa, però per lo menos està tractat d'una altra forma, està tractat d'una forma més informal, perquè és tipus loft, per dir-li alguna forma, i entonces és una zona de treball, és una zona de convidats en un moment determinat, es correrien les portes de vidre translúcid i entonces crearia una certa independència. Si passem a la zona de convidats, tenim un llit totalment exempt i entonces la banyera que ens queda totalment incorporada dins de lo que és la zona de dormitori i queda totalment deixada damunt de lo que és el tractament de madera, revestida d'un material també de cristal. Tenim una eixida totalment directa a terrasses, totalment